laboral, la situació econòmica, social, política que pateix el nostre país. El debat serà un debat una miqueta complicat perquè són moltes persones, però intentarem que sigui el més àgil possible. En principi, la idea que tenim és que les persones dels sindicats, els companys, intervinguin al voltant de les preguntes que ha fet CAOS, i seran 8 preguntes, de les quals tindran 2 minuts per cadascú d'ells per respondre. Un cop acabat aquesta ronda d'intervencions, el que farem és donar la paraula a la gent que ha vingut. Hi ha 10 paraules i seran un minut per paraula, bàsicament per fer una pregunta, i després farem un altre torn de resposta per part dels companys, i si tenim temps, doncs hi haurà alguna mena de debat. Suposo que els companys, a l'hora d'anar responent, també aprofitaran per dir la seva. Són 2 minuts, jo aniré tallant, i perquè si no, no hi haurà manera de que ho entenguem. M'agradaria dir un parell de qüestions. A nosaltres, a la gent de CAOS, ens agrada, doncs, bàsicament, organitzar debats, organitzar propostes al voltant de tota la gent que formem part de l'esquerra anticapitalista plural, i aquest dia d'avui és un dia clar, un exemple clar de que és possible que ens seiem tots en una taula i que puguem parlar des de les nostres diferents visions d'una qüestió que és important que esbrinem, que parlem, que arribem a algunes conclusions, i que la forma, penso que és el debat, la confrontació d'idees, l'intercanvi. També a CAOS, com sabeu, doncs ens agrada parlar clar i ens agrada dir les coses pel seu nom. Evidentment, nosaltres estem representant el mitjà de comunicació, la línia editorial representa l'esquerra anticapitalista plural, però netament anticapitalista. Per això, també, al voltant d'aquesta qüestió, el que hem parlat, i acabo ràpidament, és que per nosaltres tots els conceptes, tant de reforma laboral com el concepte de reforma de les pensions, l'única cosa que amaguen, i hem de parlar clar, quan es diuen els treballadors i les treballadores de Catalunya o es diuen els treballadors i treballadores de la resta del món que hi haurà reformes, el que és evident per tots i per totes, que aquestes reformes signifiquen retallades. Retallades de drets, o retallades salarials, o retallades d'ingressos pels pensionistes, pels treballadors i les treballadores. I en aquest sentit és el que ens agradaria, doncs, que el debat anés al voltant d'aquesta qüestió. Quan es criden a reunir-nos, doncs, la gent que tot ho té davant de la gent que res tenim, només les nostres mans, la nostra intel·ligència per ajudar, per poder sobreviure, aquesta gent ho fa sempre amb una intenció clara, que és obtenir un benefici respecte al conjunt dels treballadors i treballadores. I això és la idea general que mou a CAOS a que fer aquest debat. Si us sembla bé, comencem amb el debat, i jo ja llegiria la primera pregunta i la passaria al company Serín. Llegeixo la pregunta i després passem al micro. Què opineu del conjunt de mesures econòmiques laborals que el govern del PSOE ha endegat, mostrant la seva total dependència dels dictats del mercat del capital nacional i internacional, i com valoreu la situació i la resposta de la classe treballadora catalana davant de les mateixes? Bona tarda a tots i a totes. Procuraré ser breu. Sí que dir-vos que jo em tenia preparat més des d'una perspectiva d'anar vinculant totes les preguntes, amb el qual hauré d'anar improvisant una miqueta amb tota aquesta pregunta que ara m'ha fet. Agrair la invitació de tots i felicitar la idea, i crec que al voltant d'aquesta pregunta segurament les respostes són molt similars. Crec que el govern de l'estat espanyol ha deixat claríssim quines són les seves intencions. Està en una espècie de segreix voluntari a part un procés de síndrome de Estocolm absolutament preocupant. És a dir, aquest segreix voluntari entorn de que qui marca, qui decideix, són uns quants, que parlem molt del sistema financer, que del sistema financer estem parlant de la gran banca, parlem del que serien els grups financers vinculats a la voluntat de generar sistemes de pensions privats i guanyar diners amb aquests sistemes de pensions. Estem parlant de tota una gent que el que vol és tenir encara més beneficis, i el que és més preocupant, que ara mateix no és que estiguin plantejant una sèrie de retallades entorn d'una voluntat d'una sortida de crisi, sinó el que estan és debatint i ficant en dubte tot el model que amb les seves imperfeccions havien anat generant a poc
una sèrie de millores en les condicions de la classe treballadora. És a dir, no estem davant d'una sèrie de retallades vinculades a un cicle econòmic, sinó que estem davant d'una voluntat de crear un nou model que el que fa és accentuar les imperfeccions i les desigualtats i discriminacions del model que ja teníem anteriorment, amb el qual aquí és el que hem de ser més conscients, que no estem parlant d'un cicle i d'una voluntat de sortir d'un cicle i d'una sortida, sinó que estem parlant és de reformar, de reforçar un model injust i encara a poder ser donar-li més injustícia i diferència. Molt bé. A continuació parlarà el company Enric Usoriaga, de TNTG. Buenas tardes a todos. A ver, primero, el gobierno que nos gobierna ahora, llegada la transición, mantenía todavía el concepto de lo que era el socialismo. Luego, la Unión Europea se inventó un nuevo concepto, que es la socialdemocracia. Ya no defendemos a los trabajadores. Ahora buscamos pactos con la patronal, concesiones por los dos lados. Y ahora damos un giro gobernado por la Unión Europea, por las necesidades económicas de la Unión Europea, hacia el neoliberalismo. Eso ya quiere decir que no hay pacto, como ha mostrado con el decretazo de la reforma laboral y como ha mostrado con el pensionado. Aunque haya fuerzas políticas que todavía hablen a día de hoy de un supuesto pacto social, tenemos que entender que todas las medidas han sido impuestas unilateralmente por el gobierno, quitándose la máscara de Partido Socialdemócrata, que antes cuadraba bastante en Europa. Y ya, roto el pacto social, lo único que nos queda de los trabajadores es prescindir de la democracia representativa, puesto que no tienen ningún tipo de representación para nosotros los trabajadores. Entonces hemos de volver, yo creo, a los sindicatos para por lo menos tener voz, la voz que nos han quitado en los parlamentos y en los diferentes comicios electorales. Esto bien sabemos que no es solo un modelo que se ha aplicado aquí. O sea, se ha aplicado también en Irlanda, se ha aplicado en Grecia, se ha aplicado en Portugal, se está aplicando en toda Europa. Ya está. Tiene la palabra el compañero Juanma Garrido, de TNT Cataluña. Cuando quiera, Juanma. Bueno, pues nosotros, la TNT, somos anarcosindicalistas. Una de nuestras armas de siempre en el mundo del anarcosindicalismo es la cultura. Intentamos formarnos, intentamos luchar. Y voy a intentar bajar el nivel dialéctico del debate para hacerlo más comprensivo, sobre todo a clases trabajadoras y estudiantes, lo cual no quiere decir que en el mundo nuestro no haya capacidad de entrar en cualquier debate económico con cualquiera. A ver. Crisis es mentira, no hay ninguna crisis. Esto es una ofensiva salvaje del gran capital, de la banca, a nivel mundial, con un objetivo claro. ¿Cuál es ese objetivo? Bajar los salarios, bajar todas las conquistas que se habían logrado, y a cambio de eso, pues automáticamente aumenta el beneficio. Pero además aumenta el beneficio y te bajan tus derechos. Históricamente el capital, que yo me río cuando se dice que la anarquía es una utopía, yo me parto de risa. El capitalismo, este salvaje, esto sí que es una utopía. ¿Esto dónde tiene salida? El capitalismo es una contradicción en sí mismo. Siempre ha salvado las situaciones de crisis que no son ciertas. Ellos le llaman crisis a la falta de consumo. ¿Cómo lo salvaban? Con guerras. La Primera Guerra Mundial, la Segunda Guerra Mundial. Después de una guerra, cuando toda la sociedad está arrasada, vienen grandes negocios, todo el mundo construye, todo crece. Ah, hay una crisis, ¿no? Porque todo el mundo tiene trabajo. Esto es una locura. O sea, destruyes todo para luego tener trabajo y tener riqueza. Pues ahora, ¿dónde está la crisis? Está el supermercado vacío. No hay coches a cientos. Entonces, ¿la crisis cuál es? Que no hay consumo. Pero si nos volvemos locos consumiendo, nos cargamos el planeta, que es lo que está pasando. El cambio climático es lo que está pasando. Es un exceso de consumo. Por lo tanto, crisis era cuando en el año 20-30 un trabajador se acostaba y sus hijos no habían comido. Eso es una crisis. O cuando tú te morías de frío y no tenías para digamos, abrigarte, no tenías para calentarte. Eso es una crisis. Esto es
toda risa lo que nos están haciendo. Ahora tú, como trabajador, te vas cada día a trabajar, haces tu jornada, no sabes más, y si sabes lo que te está cayendo, que te vas al paro, que pagas 5 millones, que te rebajan el sueldo, que simplemente, pues, o sea, ya entraremos más a fondo en el debate, pero vamos a llamar las cosas por su nombre. Esto es un engaño y esto es una masacre a la clase trabajadora. Muy bien, gracias, Juanma. Pasar el micro. Tiene la palabra el compañero Juan Manuel Tapia, de Comisiones Obreras de Cataluña. Juan, primero agradecer a Cautelar Red el hecho de posibilitar y facilitar un punto de encuentro, que yo creo que siempre es interesante como punto de encuentro de reflexión, y de una reflexión que a ser posible y lo sea sin prejuicios, para que, digamos, de alguna manera sea interesante. Yo creo que cabe afirmar que se trata de una situación en la cual hay un efectivo y verdadero sometimiento del gobierno del PSOE y del gobierno también de los restantes estados de la Unión Europea y en general del mundo al capitalismo financiero internacional. Y es curioso porque es un sometimiento respecto de los mismos poderes económicos que han creado la crisis económica. Crean la crisis económica y crean a través de sus agencias de calificación, entre comillas, y su influencia en las instituciones financieras, los mismos poderes para seguir chantajeando a los gobiernos, a las sociedades, especialmente también, lógicamente, a las sociedades europeas donde estamos inmersos. ¿Y qué hacen los gobiernos? Que no son ajenos ni son irresponsables respecto de esto. Lo que adoptan es una actitud de ocultar su propia responsabilidad bajo un pretendido manto de responsabilidad para salvar la situación. Se convierten en los salvadores de la misma situación que ellos provocan. Yo creo que es importante y podemos compartir el cómo caracterizar la crisis económica, porque esta no tiene parangón con otras del pasado. Y hay que caracterizarla bien porque de eso dependen muy mucho las respuestas del movimiento sindical. Es una crisis estructural del propio capitalismo, cuando en alternancia todavía no hemos logrado emerger los indicios básicos de lo que sería un mundo nuevo y más justo. Por lo tanto, el panorama que se dibuja es que la salida de la crisis, si no hacemos eso, se convertirá en una salida más injusta. Es una crisis absolutamente global, donde no sirven, aunque forman parte de la alternativa global, donde no sirven alternativas exclusivamente localistas. Y por lo tanto necesitamos generar respuestas globales a la crisis global. Es una crisis de larguísima duración, que nadie sabe no solo el momento, sino el panorama en el que desembocará la crisis. Por lo tanto, tenemos que administrar y organizar las fuerzas sindicales y las fuerzas ciudadanas y sociales en relación a esa larga duración que se avecina. Es una crisis que, como se ha dicho, ha comprometido y compromete el propio estado general y natural del planeta. Por lo tanto, aquí tenemos un problema también muy claro. Es una crisis alimentaria que nunca había ocurrido en los términos en que estaba establecido. En definitiva, y para acabar, se trata de una victoria del mercado sobre la democracia y se trata de un ataque en toda línea al Estado Social del Bienestar y Estado Social que se ha construido muy mucho desde el derecho laboral y por eso nos intentan acallar. Tiene la palabra Josep Bel, de Comisiones de Base. Convivio. Vull agrair com a Covas també el debat aquest que ha organitzat Caos Plural entre tots. Clar, li diuen democràcia, però no ho és. Perquè de què serveix votar si està manant el capital financer? Però això ens trobem que no ho diu cap diputat del Parlament. O pràcticament cap. Aquesta és la realitat, no? I ens trobem al mateix temps amb una possible sortida cap a la dreta, com hem vist a les eleccions de Generalitat. Hi ha molt poca gent que parli clarament com fa l'Arcadi Oliveres o com feia l'Anguita, no et diuen les veritats. El govern és part fonamental d'aquest sistema. No només el govern, els diputats. Diputats entre els quals hi ha excelentíssimos cargos d'UGT com Isabel López, defensora de l'afiliada d'UGT de Catalunya, la portavoz de los 67 años, o Antonio Gutiérrez, exsecretario general de Comisiones Obreras, el portavoz de Economía del PSOE. Ellos también han votado los recortes. No son solo el gobierno de Zapatero los que han votado los recortes. Son estos exsindicalistas vendidos al PSEBE los que también han hecho estos recortes para la clase trabajadora. Hay que decirlo con claridad. No dejar un mes que digui l'Arcadi o que digui la Guita. Ho han de dir tots els sindicalistes a dintre de les fàbriques. Estafa tot el que és la crisi i la corrupció. La corrupció no ho explica ningú. Tenim el judici del Millet, increïble. Tenim un paraís fiscal al costat de Catalunya, Andorra, on tota la burgesia catalana té una milionada.
incloent el padre de l'Artur Mas, que el van enganxar amb uns papers secrets al Liechtenstein. Ens trobem a Gibraltar amb un altre paraís fiscal amb una milionada de tota la màfia de Marbella. Ho ha explicat alguna vegada el PSOE o algun diputat aquestes coses? On estan els calés? Des del nostre punt de vista, les mesures que pren el govern no serveixen. És retallar i retallar drets. I l'única solució és superar aquest mileurisme i aquesta misèria de pensions. Jo no crec que una persona amb 500 euros sigui un consumista que se passa. I la majoria de pensions, la de ma mare, la meva àvia, les viudes, estan a aquestes pensions. Hi ha molta gent cobrant 1.000 euros. És una misèria. No estic d'acord amb com s'ha enfocat fins ara la resposta a aquesta crisi. Gradual, la resposta. 2 anys de diàleg social, sin una lucha continuada. Quan aquí estàvem muntant la campanya de la crisi contra els rics, que la paguin els rics. Diàleg social, hay que hacer diàleg social. Zapatero convocó un dia a los sofás a los banqueros. Al día siguiente a todos los medios de comunicación. Y al tercer día a los sindicatos. Desde el 2008 hasta el 2009, hasta que no petó lo de los funcionarios, diálogo social. No sé si nos compáis. Bueno, gracias, José. Apasem el micro, si plau. De la paraula, el company Bruno Valtueña, de CIT Catalunya, secretari general. En primer lloc, he donat les gràcies per aquesta trobada, que penso que no sigui l'última i que pensem que és molt positiva que confrontem idees i a veure si podem buscar solucions conjuntes per al greu problema que té la classe treballadora i sobretot el sindicalisme actualment. Sobre la primera pregunta de què opinem sobre les mesures econòmiques, doncs que són molt negatives i ja les mesures abans del 29 de setembre eren les pitjors agressions dels últims 30 anys i això tots estaven d'acord, des de UGT, Comissions Obreres i nosaltres i els companys que estan aquí amb nosaltres, que eren l'agressió més dura que hi havia. Ara, amb la reforma de les pensions, augmenta més encara la gravetat d'aquestes agressions als treballadors i a les treballadores i a tota la ciutadania. Són unes mesures molt poc apropiades per un govern que ha sigut votat la majoria dels vots que els ha tingut dels treballadors i de les treballadores. Són unes mesures que, com s'ha dit abans, estan plegades a el que és la dreta neoliberal i impròpies i molt allunyades inclús del que és el discurs de sempre de la socialdemocràcia. I respecte a com valorem la situació, la situació és bastant greu perquè en la inactivitat sindical de mobilitzar els treballadors i les treballadores, en tota la disposició de fer un sindicalisme de delegació i de molt poca participació dels treballadors, ara mobilitzar els treballadors ens costa molt i molt. I llavors, bonic això que s'ha dit del síndrome d'Estocolm, és bastant difícil. Encara que el dia 29 de setembre va sortir una mobilització més important del que semblava i no s'ha aprofitat aquesta mobilització com no es va aprofitar la mobilització del dia 8 de juny quan es va bellugar aquí a Barcelona més de 150.000 treballadors i va ser una oportunitat perduda perquè podien haver fet una vaga general al mes de juny més important, més creïble que la que vam fer el 21 de setembre. I donem la paraula al company Luis Blanco, IAC. No, res, moltes gràcies. Bueno, jo primer vull fer una consideració en general, no relacionada amb el contingut de les preguntes, és que ens ha de preocupar molt que de 9 representants de sindicats no n'hi hagi cap dona. I en el públic tampoc massa. I això suposo que és també conseqüència d'una situació general que ens fa estar en la situació que estem a nivell de lluites socials. Jo no vull repetir què em semblen les mesures, evidentment, em semblen fatals, em semblen molt negatives. Jo crec que l'estat espanyol mai hem tingut socialdemocràcia. Quan la socialdemocràcia creix a la resta d'Europa, aquí teníem una dictadura. I des de la transició política, mal llamada transició democràtica, perquè no han arribat
en la meva opinió, tenir una autèntica democràcia. No han tingut socialdemocràcia. La refundació que es produeix en el PSOE ho fa ja convertir-lo en un partit al servei del capital. O no recordeu les polítiques de Felipe González? Inclús quan deia que preferia morir en un atracament a Nova York que viure a Moscú. Clar, jo que mai he defensat el model soviètic, penso que no era la solució per als treballadors i treballadores, però evidentment era molt fort el que plantejava el senyor Felipe González. La reconversió brutal de la indústria i el començament del desmantellament de tot el teixit industrial públic. El senyor Zapatero fa més del mateix. El senyor Zapatero no és un socialdemòcrata, és senzillament un instrument al servei dels poderosos dels que realment mana. Que además li ha tocat estar en uns moments on el capitalisme ha donat un pas molt important. Aquesta crisi, que jo no entraré si és una crisi provocada per no sé què, si és una crisi global efectivament, però que el capitalisme està aprofitant per consolidar-se i per créixer. A costa, evidentment, dels drets i del benestar de la majoria de la població. I el senyor Zapatero fa el paper que el seu partit porta 40 anys fent. Fàcilment. Ara parlarà el company Màrius Lleixa, d'Intersindical de Catalunya. Gràcies. Per començar, agrair a tots que ens heu convidat en aquesta xerrada de debat i contesto la primera pregunta. Jo entenc que la pregunta del seu enunciat no dona la mesura de la realitat, en tant que entenem que no es tracta de les mesures d'un govern autodenominat socialista. Pregunto, socialista per què? Perquè s'autodenominen socialistes o perquè és una denominació històrica que s'ha quedat desfasada en un context concret? Jo entenc que és aquesta segona possibilitat. Jo entenc que el que realment es tracta en aquest cas és que es tracta d'un canvi d'un model global i bàsicament a nivell europeu. Jo entenc que el model sorgit després de la Segona Guerra Mundial en un context de guerra freda, en confrontació amb la Unió Soviètica, amb un interès per aprendre el perill que podia suposar una classe sobirana europea amb cert malestar, va provocar l'extensió d'un estat del benestar, que amb les seves diferències depenent de l'estat on s'incardinava va tenir diferents resultats. L'evolució de l'estat del benestar a Europa, que òbviament aquí a l'estat espanyol s'aplica tard i malament, no es pot dissociar d'aquests dos elements bàsics. El primer ja s'ha comentat, és la segona guerra mundial amb els equilibris precaris de la guerra freda, que conjuntament amb un model de la divisió mundial del treball, amb la constatació de l'intercanvi desigual entre centre i perifèria, indrets on havia on hi ha capitalisme desenvolupat en uns llocs i d'economies precapitalistes en altres, i en un context de descolonització que fomenta explotació econòmica per altres mitjans. La classe obrera europea, d'alguna manera, era beneficiària d'aquesta realitat, i aquest entenem que és i era el rerefons que encara ens afecta. El segon aspecte d'afectació de l'estat del benestar són els nous equilibris geopolítics que s'estan donant, que encara que siguin o poden considerar-se precaris encara, tot i la nova divisió mundial del treball amb una eclosió d'un sud-est asiàtic, són els que marquen, entenc, les directrius del capitalisme actual. Dit això, i ja per finalitzar aquesta primera pregunta, i que les mesures concretes de tall neoliberal obeeixen això i suposen un veritable atac no només als drets adquirits, sinó també a la viabilitat social i humana del model econòmic. El centre de l'economia són les persones o els diners. Aquest és el gran debat. Diner contra persones. Moltes gràcies. Té la paraula el company Roger, no puc tenir, o vindrà més tard Jordi Joan, de COS. Hola, bon dia. Moltes gràcies per convidar-nos, igualment, com tots. Trobem que és un espai interessant per poder parlar una miqueta. Si com bé comenta, no pot venir el company, esperem que arribi en un rato. I això, mentrestant, no substituï bé. A veure, des de nosaltres, bueno, aquesta primera pregunta no entenem ben bé aquesta dissociació que ha fet ara el company anterior, perquè no veig el tema del socialisme, vull dir, veig que hi ha el món del soi, però res més. Nosaltres entenem que l'enunciat ja, la pregunta en si ja enfoca molt bé el que està passant. En aquest sentit, analitzem que realment el que ha succeït és que hi ha una fallida del model de democràcies liberals en les quals
És això, vull dir, un seguit de gens que són realment identificables, perquè ja no parlem com s'ha fet històricament dels mercats, no? Normalment s'interpreta un ells, no? Un ells indeterminat, i no, són al darrere de tots aquells ells hi ha unes entitats financeres, hi ha uns especuladors, hi ha uns criminals econòmics, que estan, són els que realment estan fomentant aquest model que està dissociant, no? Està a destrossar el que ens deia que és la democràcia. Les nostres democràcies actualment estan sotmeses a el que seria el dictat dels mercats. Entesos aquests com que darrere hi ha unes persones que són les que s'haurien d'estar jutjant directament. Llavors, tot això ha produït, bueno, aquest sistema és insostenible i no avançarem pas per aquestes vies. Però bueno, no repetirem tot el que ja s'ha comentat. Nosaltres entenem, i una segona part de la pregunta que crec que gairebé ningú ha respost, que és i com valoreu la situació i la resposta de la classe treballadora catalana davant de les mateixes? Aquí és on bueno, vindria el punt de l'autocrítica de no hem fet la feina. La nostra resposta ha estat inconstant i insuficient, perquè les ofensives han començat fa uns anys i encara no van anar molt a poc, i l'últim any estem en una ofensiva neoliberal molt intensa i la nostra resposta ha estat del tot insuficient. Anys de desmobilització, anys vinguent del benestar, de la societat del benestar, hem arribat a un punt de desmobilització absoluta de la classe treballadora. Hi ha un petit problema amb alguna de les preguntes. No patiu, jo perquè llegeixo la pregunta podeu fer la resposta a la pregunta que faig jo, perquè hi ha hagut una mena de problemes amb la qüestió. La pàgina diu caos, ja podeu entendre, que una vegada el caos és evident. Mireu, la segona pregunta és, davant la postura del govern del PSOE, que ha estat defensar les seves reformes... Perdó, sí, crec que se sent? Sí, escolteu la segona, perquè davant la postura del govern del PSOE, que ha estat defensar les seves reformes i no tocar ni una coma de les seves propostes, malgrat la vaga general de 29 de setembre, què podem i què hem de fer els treballadors i treballadores catalans? Comences a tu. Com vulgueu. I com que acabo de parlar perquè no fos una altra vegada el mateix, és igual, no passa res. Quan vulguis dir? Bueno, sí, Garbier. A veure, va, que esclar, la llegiré, perquè, bueno, com us he comentat, també això és un marroc que m'ha caigut darrerament i aprofitava per anar seguint sobre la marxa. Doncs vinga. Bueno, doncs, afrontar la realitat i dotar una lògica proactiva, els treballadors poden canviar la situació tant a nivell micro, en el seu centre de treball, i correlativament a nivell macro. Això no és optimisme patològic, és fruit d'una alteració de la situació. Únicament cal evidenciar que perquè això succeeixi hem de tenir en compte que podem utilitzar una sèrie d'instruments de lluita, l'efectivitat del qual queda supeditada als mecanismes de responsabilitat col·lectiva, però que si s'empren realment podem suposar un sotrac. I quan diem això ho diem tant per si volem que ens augmentin el sou 150 euros com per si volem canviar de model socioeconòmic. Molt bé, merci. Sí. Jo molt, molt bromer. Molt bé, Màrius. Gràcies. Seguir insistint en reforçar els aspectes organitzatius, reforçar els aspectes ideològics de la classe treballadora. Entenem que hi ha tota una batalla a emprendre i cal mobilitzar-se. Entenem que cal treballar dia a dia, entenem també que això és com una guerra de posicions on cal consolidar espais socials i guanyar metre a metre cada conquesta que realitzem. Bé, nosaltres des de la IAC, evidentment, com suposo dirà la resta dels companys, pensem que el que cal és lluitar, no tenim altra possibilitat. És a dir, hem de defensar-nos, o sigui, l'agressió tan greu que estem patint des del govern, doncs l'hem de fer front. I clar, això és fàcil dir-ho, però el problema és com aconseguim recuperar la credibilitat del moviment sindical
com aconseguim confluir en altres sectors socials, perquè el problema no és únicament dels treballadors i treballadores, i per això és necessari pues, bueno, un discurs molt clar. No podem enganyar a la gent, i des d'aquesta perspectiva jo no entenc com, després de que fa dos dies el senyor Zapatero veia que amb acord o sense acord tindrien la reforma de les pensions, com n'hi ha companys sindicalistes que continuen amb el govern intentant no sé què. Home, crec que el que cal, evidentment, és, encara que sigui des d'una posició de mobilització no massiva, sortir al carrer i recuperar credibilitat i recuperar il·lusió entre la gent de que cal, de que podem guanyar si lluitem. No crec que n'hi hagi una altra manera de fer front a aquesta agressió. No, sí. ¿Qué pueden hacer y qué debemos hacer los trabajadores catalanes? En primer lugar, ser más críticos hasta con quienes nos representan y participar más en el debate social y en el debate sindical y laboral. Conocer a fondo qué medidas son las que nos quieren poner. Yo estoy seguro que la mayoría de los trabajadores y trabajadoras no saben aún las medidas que, respecto a los recortes de las pensiones, les van a hacer. Por lo tanto, condicionados a que hay unas direcciones sindicales que están bastante alejados de la realidad del mundo del trabajo, teniendo bien claro que el 90% son trabajadores de pequeñas empresas, que no es un deutersen, son trabajadores de grandes empresas, aún encara ya alguna discusión, es muy difícil pensar que los trabajadores desde abajo pueden cambiar la situación. Por eso mismo entendemos que la responsabilidad tiene que estar sobre todo en las direcciones sindicales, que tienen que bajar a tierra, y si mantienen una reunión con el gobierno como está actualmente, no deben olvidar en absoluto que hay una representatividad incluso de quienes no están afiliados con ellos. Y por lo tanto, lo que podemos hacer los trabajadores es muy poco si arriba hay unas burocracias y unas direcciones sindicales que no escuchan a la mayoría de trabajadores y únicamente les puede mover una negociación de alto nivel que, bajo el criterio de la Organización General del Trabajo, es una estrategia que está teniendo el gobierno muy listos para hacer el abrazo del oso y crear un futuro de 5 años con un pacto social que lo que puede llevar es a una paz social, y que el sindicalismo de delegación continúe y el sindicalismo de participación reivindicativo, el de verdad, esté más aplastado de lo que está hoy en día en las empresas y en la sociedad. Ahora, el perill més greu que ara mateix ens trobem és el de l'assignació, i és un perill que podem anar observant des de diversos nivells. Jo procuraré anar des de la concreció, és a dir, què podem fer ara mateix davant d'una reforma laboral que va ser aprovada davant d'una vaga general del 29 de setembre, que va tenir un pes i una força, i davant d'un govern que té molt clar que no vol rectificar. En primer lloc, davant d'això el que podem és conflictivitzar totes el que seria aplicació de la reforma, és a dir, en tots els centres de treball, en tots aquests àmbits, anar cap a la conflictivització. Això partia de dos aspectes: un partia de l'acció sindical, de l'administració sindical, i un altre que sabem que no acaba a vegades de donar tant, però que sí que pot generar mal de caps, que és per la via judicial, per anar parant el màxim possible aquests elements. Més enllà d'això, jo crec que ens fa falta una reflexió en global, una reflexió en global entorn de quina manera lluitem contra aquesta resignació i de quina manera evitem que la por a la mobilització, amb elements d'autocrítica que hem de fer cadascú, però jo diria que tots plegats,
És a dir, autocrítica està part de les altres sindicats majoritàries, que segurament no haurem fet tot el que hem de fer, autocrítica és també en quina manera arribem a tothom, i en quina manera no considerem traïdors al 95% de la humanitat, de quina manera sumem a tothom. I sumar a tothom és intentar generar àmbits de mobilització conjunta veritablement, intentar generar àmbits de sinergia, sobre tot plegats, i després repensar mecanismes de mobilització. Jo crec que aquí, des de l'àmbit del treball, hem de veure que altres àmbits de resposta social han repensat mecanismes de mobilització per donar resposta. I segurament som l'àmbit que tenim més pendent aquesta manera de repensar mecanismes. Perquè hem de ser conscients, un sistema laboral que ja era precari, que la reforma precaritza més, és un gos que funciona a la cua. La possibilitat de la mobilització es fa molt més complicada, amb el qual hem de repensar aquests mecanismes. Crec que m'ha passat. A ver, ¿qué podemos hacer los trabajadores para dar respuesta a corto plazo? Ahora mismo no tenemos, yo creo, ninguna capacidad de responder a las agresiones que estamos viviendo. Ahora, ¿qué podemos hacer los militantes para que esto en un futuro deje de ser así? Pues seguir combatiendo palmo a palmo a las empresas en los puestos de trabajo. Ahora mismo ha habido una huelga del 29 de septiembre. O sea, como huelga, como parada de producción, yo creo que salvo en dos o tres sectores no se puede considerar ningún éxito. Pero en cuanto a la gran llamarada de militantes que recorrieron las calles para combatir la reforma, yo creo que es un buen inicio para plantearnos en un futuro poder decir qué podemos hacer, pues sí, podemos contestar. Entonces se trata de guardarse esta llama y no crear más unos desmayos folclóricos, sino crear nuevos inicios de camino e intentar involucrar a los trabajadores no militantes que vean que realmente los sindicatos pueden ser garantía de defensa en su puesto de trabajo para mañana poder afrontar una huelga general con mayoría respecto al gobierno. Justo a tiempo. Bueno, pues, ¿qué tiene el enemigo? El enemigo lo tiene todo. Tiene el dinero, tiene el poder, tiene los medios de comunicación que tienen taladrado el cerebro a toda la clase trabajadora consumista y a todo el país, con historias de fútbol, de no sé qué, no sé cuántas. ¿Qué tenemos nosotros? Muy poca cosa, ¿eh? Hoy en día, 2010, muy poca cosa. ¿Qué podemos utilizar? ¿Cuáles son nuestras armas? Acción directa y contundencia. ¿Qué es la acción directa? Intentar eliminar todo intermediario posible, tomar tu defensa y tu lucha en tus manos y tirar para adelante. ¿Cómo se hizo, lo he dicho compañero, cómo se hizo en el 29S? Con asambleas de barrio. Esas asambleas de barrio son las que fueron arrasando hacia el centro de Barcelona. ¿Por qué Barcelona fue una punta de lanza de lucha diferente del resto del Estado? Porque los barrios se fueron calentando, movilizando. Eso cuesta horas y horas de asamblea, ¿eh? Horas y horas de reuniones con todos los colectivos de cada barrio. Pero esos barrios fueron lanzándose para el centro y fueron conquistando espacio. ¿Y quién tenemos enfrente? Pues una caterva de, ya sabéis quién, los que vienen estos grandes, los de la porra. Los que cobran 2.500 y cuanto más conflicto hay, más horas estas cobran. Eso es lo que están enfrente. Y aparte de su sistema, yo no sé si se han hecho estadísticas, nunca ha habido tanto preso y tanto presidio en España como ahora. Todo lo que se mueve va a faltar ego. Bueno, pues entonces, ¿qué nos queda? Organizarnos, luchar, luchar y luchar. E intentar ahí buscar una unidad de acción e intentar a ver por dónde encontramos un resquicio para que no nos aniquilen. La situación actual ahora mismo es la aniquilación, pero ya no por la fuerza del enemigo, por la desidia nuestra. Tú montas una asamblea de parados, con cuatro, montas un sindicato, las asambleas dan risa. Porque hemos quitado la capacidad de lucha, hemos quitado la capacidad de resistencia a toda la gente. ¿Cómo? Pues con sindicalismo domesticado, haciendo que la población crea que echando un papelito cada cuatro años y pidiendo un deseo de solución a la vida. Eso no es así, compañero. Bien, Bruno, como comprenderás, lo de la burocracia sindical no es la primera vez que lo oigo. Y creo que además el problema está en que no es útil. No es útil para ninguno de los que estamos en esta mesa. Porque si yo me refería a que hay que caracterizar bien la crisis para comprender la respuesta, si queremos una respuesta unitaria, tenemos que afinar un poquito más
la manera en que entre nosotros nos comunicamos. Sí coincido contigo, sin embargo, frente al pesimismo de otras intervenciones, en algo muy importante. La huelga del 29 de septiembre fue una gran huelga. Y la huelga del 29 de septiembre no es una flor de mayo que aparece, nadie sabe bien por qué, después de una tormenta. Es una huelga organizada, es una huelga trabajada. Es una huelga que responde a un itinerario de movilización, del cual algunas organizaciones han participado de una manera más intensa que otras porque tienen una realidad más viva o más amplia que otras. No pasa absolutamente nada, porque sí podemos coincidir en los centros de trabajo, y de hecho coincidimos en los centros de trabajo, para organizar las movilizaciones generales. La huelga del 8 de junio fue también una gran huelga. La huelga en el ámbito educativo, frente a todas las reformas de la ley de educación, también fue una gran huelga. Las tres manifestaciones amplias que en los últimos seis meses hemos convocado y que han tenido un seguimiento también amplio, lógicamente diverso, también. La contestación frente al pesimismo, repito, que dan los trabajadores y las trabajadoras frente a los conflictos concretos, el esfuerzo concreto que también se hace para coordinar esas movilizaciones, también es un elemento positivo. Todo es mejorable, evidentemente. Evidentemente ellos tienen bastantes más armas ahora mismo que nosotros, o dicho de otra manera, nosotros tenemos una sola. Saber hacia dónde dirigir los tiros y organizar. Y digo los tiros, como comprenderéis, en un sentido gráfico. Que el sindicato negocia, sí. El sindicato negocia porque ha nacido para negociar. A partir de su fuerza, a partir de la presión, a partir de la organización. A partir de la fuerza que ejerce en el conflicto concreto, el día concreto, y aquella que el contrario, la patronal y los poderes económicos y políticos, saben que podemos ejercer cuando estamos organizados y cuando estamos unidos. Por lo tanto, ojo, equilibremos. Las cosas se pueden hacer mejor, las cosas no se hacen tan mal, no hay lugar al pesimismo, y lo que tenemos que hacer es insuflar un discurso muy claro entre los compañeros y las compañeras de los centros de trabajo para desvelar y desmantelar la cortina de humo que indica que reforma tras reforma, tras reforma tras reforma, ese es el camino para salir de la crisis, cuando todos sabemos que no. El camino para salir de la crisis no es menos salario, sino más salario, no son peores condiciones de trabajo, sino mejores condiciones de trabajo, y hay algo que hay que reformar en este país, sí que lo hay. La reforma de la empresa capitalista para democratizarla, para que los trabajadores participen más y mejor, para poner a las personas, como decía un compañero, también en el centro del mundo del trabajo. Hombre, bueno. Josep. A ver, que la huelga del 29 fue bastante bien, en això estem tots d'acord. El tema està en que hi ha moments, com per exemple la burbuja immobiliària quan es va crear durant bastants anys i no hi havia cap mobilització ni siquiera per la dignificació dels salaris, de veritat. Alguns sindicats alternatius o la majoria dels alternatius que estem aquí minoritaris en aquestes taules sí que vam convocar mobilitzacions a Move de Vivienda i amb una sèrie de gent denunciant aquella burbuja immobiliària. Allò era una barbaritat i allò s'ha portat aquí, però no vam trobar cap company de Comissions UGT amb aquelles mobilitzacions, ens van trobar molt sols. Després va vindre tota la campanya del Tratado de Lisboa amb el semestre de la Unió Europea i molts d'aquí també ens vam juntar amb ATAC i amb altres moviments socials denunciant aquest tractat de Lisboa que estàvem fent, aquesta Europa del capital. I ens vam trobar que els sindicats votaven que sí a la nova Constitució Europea. Això és una barbaritat. Fíjate, ara, la tenen que reformar i per no fer referèndums están buscando qué mecanismos, que si el simplificado o el ordinario, para no dar la cara y que no haya ningún referéndum, no vaya a ser capaz así como a França o como a otros países, un otro cop. Es que aquí es on ens costa trobar la unitat d'acció. Li podem dir que no es diu burocràcia, però hi ha una diferència que hem d'intentar, perquè quan la gent està contenta de lluitar junts és quan anem tots en una assemblea a la fàbrica o al barri i cridem el 29 de setembre. Llavors sí que estem acumulant forces. Si no fem això, predomina la por. Mira la por davant de l'empresari. No se puede hacer nada ante tanta multinacional y tanto banco poderoso. Me refugio en el colchón familiar o en la economía sumergida. Es la resignació aquesta que deia. Però clar, acumulació de forces no es pot fer sense lluitar junts. Recuperar aquesta confiança, i això només es pot fer amb un mètode, que és l'assemblea. L'assemblea al barri o a la fàbrica. I obeir a les assemblees. Recuperar aquesta democràcia dels treballadors de veritat. És l'única manera. Anem a fer una sobre la marxa. La capacitat d'innovació i de canvi és important també, perquè si no... Mireu, la pregunta 3 i 4 anem a reformular i bàsicament la idea és
Primera qüestió, el mitjà de comunicació i el capital, posats d'acord, mentint, com han demostrat Vicent Navarro, Torres i altres economistes, company del seminari Economia Crítica, Taifa, d'altra gent, estan simplement dient-nos que aquest sistema s'ha de reformar, aquest tema de pensions. Què hi penseu d'aquestes mentides, tant del capital com del mitjà de comunicació? I jo lligaria, no creieu que cal una lluita unitària davant d'aquest mitjà de comunicació i davant d'aquest capital per demanar al govern que es faci enrere? Aquesta sí la pregunta, no? O sigui, queda clar? Molt bé. Doncs, bueno, comencem per tu, si us plau. Sí. Però vinga. Queda clar, no? Mitjà de comunicació, capital... Sí? Bueno, vai. Sobre el mitjà de comunicació no parlaré massa perquè ja ho sabem tots. Mira que jo. I més de que els causa la web, que l'únic mitjà de comunicació així fiable és causa la web, i algun més. Directe, Catalunya i tot més. Vicent Navarro va ser un assessor de la socialdemocràcia, del senyor Zapatero, i avui mateix té un... al Público, un mitjà de comunicació, té lo que és un article que són les facetats de les pensions. Jo penso que s'ha fet per part d'aquest socialdemòcrata que com mínim fa un anàlisi seriós de la situació. No? I jo demano, ja que estan els companys a la taula, què són la qüestió d'evitar, qui són els treballs, qui són els treballs més penosos per dir de que no sigui més de 67 anys. Quins són els treballs més penosos? Si anem a una empresa d'automoció, una cadena de muntatge no és treball penós, matí, 4 setmanes de matí, 4 setmanes de nit, 4 setmanes de tarda, a un ritme que els sindicalistes tenim que dir i ser seriosos, hem deixat que el capital sigui el que organitzi les mesures productives dintre de les empreses. O sigui, aquests senyors estan dient veritats que ens poden ser útils a nosaltres mateixos. Nosaltres hem agafat per fer tot el treball d'informació d'aquests estudis que ha fet l'ETA i ho farem com primer pas d'informar a la gent. La segona pregunta, quina era? Era, doncs, si cal construir una alternativa unitària per treballar per aturar aquesta reforma laboral que s'ha ficat. Naturalment que sí, i nosaltres, la CGT, ja a novembre del 2009 vam fer una crida amb cartes personals als secretaris generals, tant estatals com aquí a Catalunya, per mi mateix, i no ens van contestar perquè potser no representem el que tenien que representar. Sí que es van contestar els companys de Dallac, de la COS, de Coves, etc. Llavors, clar, la unitat no té que ser únicament jo convoco una vaga i en segueixes. La unitat té que ser, encara que són petits, els que són alternatius, que ja des del principi tenir com mínim que escoltar-nos quines propostes portaran a les taules de negociació els companys dels sindicats que tenen més representativitat i que reconeix el poder polític i la COE per ser interlocutor. Però nosaltres, la veritat, per ser només comparses de fer un seguiment quan ells pensin de que tenim que continuar, pues, francament pensem que aquesta unitat no és una unitat d'iguals, encara que hi ha una diferència de representativitat. I com això pensem que qui té que dar el pas són els companys majoritaris, nosaltres estem treballant per a veure si es reconeix i a veure si ens entén i també se'ns escolta el que són més petits, però que potser tenim raó en moltes qüestions i també tenim propostes que poden ser molt profitoses per a tots els treballadors. Bueno, allargarem una miqueta les intervencions a 3 minuts, si us sembla. La idea que tenia era que poguessin potser avançar i després fer una miqueta d'intercanvi entre vosaltres, però bueno, i ara donaré una miqueta de coll perquè no us ha estès una miqueta. A veure, des de fa 20 anys hi ha un procés molt planificat, molt ben planificat, de les institucions internacionals, de la Unió Europea, com amb el suport total de la premsa, dels mitjans de comunicació, per preparar a la gent a un procés de privatització, no solament de les pensions, no solament la reforma de les pensions, és la privatització dels serveis públics essencials. És el segon gran pas del capitalisme
quan ja va desmuntar tot tota la indústria de caràcter públic en els 90 i tal, ara va per la segona part, perquè no pot permetre que es gestioni des del govern un 30, entre un 30 i un 40% del PIB. Volen per ells. Fa 15 anys ja coincidint amb una directiva de la Unió Europea dient, forçant els Estats membres a promoure, a donar suport, a incentivar els plans de pensions privades, aquí van sortir una sèrie d'informes de molts economistes, afins al Banco Bilbao Vizcaya, al govern i tal, dient que l'any que ve, el 2012, el sistema públic faria fallida, el sistema públic de pensions. I estem en una situació millor, el sistema públic actualment està en una situació millor que fa 15 anys. Ara ens parlen del 2025. Tot això són mentides a les que els mitjans de comunicació contribueixen. Per tant, crec que és important treballar per tenir els propis, nosaltres, des de l'esquerra social, sindical, nostres propis mitjans de comunicació i la res és un instrument màster. Perquè hem d'enfrontar-nos als mitjans de comunicació, que som instruments al servei del poder. Però ens hem d'enfrontar també amb una certa coherència. I jo tinc que dir, de nou, als companys de Comissió CIUT, escoltem, és que vosaltres heu contribuït a la promoció dels plans privats. És que sou accionistes d'empreses gestores de plans privats de pensions. I que això és donar suport a aquest procés. Perquè el que finalment vol deixar el sistema públic en pensions de mínim de subsistència i que tothom, el que pugui, vagi als plans privats de pensions. I això s'ha de combatre, d'una manera radical. Dit això, nosaltres creiem en la necessitat, tothom, els que són més majoritaris com els més minoritaris, o fem un procés d'unitat d'acció o estem tots més aviat, més tard, morts. I com nosaltres, els treballadors i treballadores. O sigui, perquè l'agressió no acaba aquí, i vosaltres ho sabeu. Però això s'ha de fer, com ha dit Bruno, respectant la representativa de cada un, però amb uns compromisos creïbles per a tothom i amb una planificació, hi ha un procés en continuïtat. No val solament com una vaga general, és a dir, volem iniciar un procés de mobilització per aturar aquestes polítiques. Nosaltres, des de l'hora, estem disposats. Molt bé. Màrius, sisplau. Gràcies. Gràcies. Dic ara, aprofito per dir que jo tenia les preguntes malament i encarades moltes hores. No patiu, però sou gent intel·ligent i us poseu adaptar perfectament a la situació. En tot cas, pel tema de les pensions, estem totalment d'acord i trobem molt encertades les consideracions que ens fan els economistes Vicenç Navarro i Joan Torres López en els documents de debat editats per ATAC. Entenem que la qüestió no és científica, la qüestió de les pensions és una qüestió de caràcter polític i de correlacions de forces. Cal retallar o no? Si és que sí, en quin sentit? El sistema de pensions es col·lapsa o no? Un model neoliberal és més científic que un model socialdemòcrata o al contrari? La qüestió és si el model de societat neoliberal basada en l'explotació exacerbada de persones i recursos, a l'individualisme, en resum, a l'exclusió social, ens interessa o no ens interessa com a societat. I aquest és el debat. Parlem de política i no de ciència, com he dit, i des d'un punt de vista científic, entenem que qui hauria de demostrar la viabilitat i la necessitat natural de les seves mesures és precisament el neoliberalisme. Sobretot en la mesura que va, per tot el que he dit també anteriorment, perquè va en contra de les persones. Diner contra persones. Aquest és el debat. I això és el que cal explicar a la gent. O repartim la riquesa que hi ha, o se la queden uns quants i la resta tendim a la misèria. La gran estafa, i agafant la pregunta que anterior que s'havia fet al principi, la gran estafa entenem que s'ha donat també en el desplaçament de la riquesa de les rendes de treball a les rendes de capital. I això no només és científic, és empíric, és mesurable. Ha passat i està passant des de fa anys en aquest estat i arreu d'Europa. I el que està passant és que els rics cada cop són més rics i la resta anem tendim a la misèria. S'ha arribat a un punt en el qual es pot passar de l'explotació a l'exclusió i el sistema pot sobreviure excloent. Aquest és el nostre drama i això és el que ha de permetre, en aquest cas, l'acumulació de forces desitjada
que aquí estem comentant. No sé si en aquest moment de comentar-ho de mitjans de comunicació. Sí, Mario, tens un minut més. Sí, va, seré molt breu. És obvi, entenem que la ideologia dominant és la ideologia de les classes dominants. I això sempre ha estat així, sempre. I el que ha passat és que el subjecte de classe actualment, i ja des de fa uns anys, s'ha anat diluint, s'ha anat fragmentant, i gràcies a una societat de la informació que paradoxalment el que està fent és un major control ideològic i pot arribar, i ho està fent, a la socialitzar persones. I això és el més important. La solució a això, entenc que personalment això, sol vindrà d'una nova presa de consciència de la classe treballadora refundada amb l'ajut i suport dels sindicats com a element dinamitzador o no. Hola, bones. A veure, el sistema de pensions ja hauria d'estar en fallida, no? Segons el senyor Rojo, has dit 2012, les dades que tenies, que ell va preveure que el 2008 ja estaria en fallida, estem en superàvit de moment, vull dir, això ja demostra directament la inexactitud de les previsions que fa la FEDEA i alguns dels seus principals avaladors, no? Llavors, però és que veiem el descaro, vull dir, que això, vull dir, no és que els mitjans ens ocultin molta informació, que ens l'oculten, però és que hi ha part que ja hi és, el problema és els pesos que ocupen dintre de la premsa, vull dir, dintre dels diferents mitjans. També s'ha dit que últimament hi ha algun diari com el Público que pots trobar informacions bastant més encertades i bastant més d'esquerres, podríem dir. Per exemple, fa poc es llegia que la patronal sortia un comunicat que havia tret la patronal a la FEDEA, conforme ells analitzaven, feien una anàlisi, que es necessitava privatitzar el sistema de les pensions. Bueno, no justificaven directament que s'havien de retallar les pensions públiques perquè, si no, ells no podien guanyar diners. No? Al mateix temps, reconeixien públicament que, tot i que la borsa havia augmentat els seus ingressos i les pensions privades en bona part van vinculades als valors borsaris, que tot i això els seus valors havien disminuït els darrers anys, el valor de, ja no només a partir de la crisi econòmica, sinó ja anteriorment la borsa està augmentant molt més ràpidament, amb molta més incidència, que el que estaven recollint les entitats privades de borsa. Llavors, quan els mitjans de comunicació, evidentment, són propietat de bona part dels bancs, de la banca i de la gran capital, llavors tampoc es posaran pals a les rodes entre ells, si són més grans, cada dia es dissocia més entre el que està passant i el que ens estan dient. No, és el contrari d'estar passant de l'estàs viendo. Cada dia hi ha més, i llavors doncs això produirà una mica un trencament entre la gent, el que veiem que està passant, i cada cop més gent, no ens creurem aquests mitjans i comencem. Bueno, jo crec que molta gent ja, quan llegeix una notícia, ja veu una doble lectura. Diu, és una d'ampolet contra per aquí. I no sé si hi havia una altra part, i ja està, no? Bueno. De mitjà alternatiu i de treball unitari es va crear l'agència 29S, com sabeu, la qual va ser criminalitzada i al davant de tots, no perquè tinguem cap interès en ser primers, en ser reprimits, caos en la red, com recordeu. Que no... Sí. A respecte de la reforma de pensions i de la plantejada, des d'aquí tots estem d'acord, vull dir, està claríssim, hi ha una voluntat de fer negoci. És un pastís molt important per alguns, que els fa molta gràcia i que volen entrar. Diu, més enllà de la voluntat de fer negocis, de la voluntat de menjar-se aquesta part del pastís, jo crec que hem d'anar a una reflexió més enllà d'aquesta. No és únicament això. Vull dir, jo crec que hem de ser conscients que estem en un moment en el qual el que s'està fent és voler canviar tot un paradigma. Un paradigma que tenia irregularitats, que no ha funcionat bé del tot, està claríssim, però que es vol canviar aquest paradigma, i on es vol canviar és Europa, directament. És l'objectiu important de canviar Europa. I aquí és on entren totes les reformes en els sistemes de pensions de tots els països europeus, i tota la voluntat de generar aquest pastís, més enllà d'aquesta voluntat de negoci, jo crec que hem de ser conscients d'aquesta segona voluntat, que és de canviar paradigma
i de com paradigma, amb unes imperfeccions, del qual crec que tots som conscients, però que amb molta lluita s'havien aconseguit alguns elements de benefici per la classe treballadora i per les classes populars. Més enllà d'això, el respecte de la comunicació i de com treballar. Jo crec que, ja ho hem dit, vull dir, els mitjans de comunicació són empreses i al final es deuen a les empreses i crec que això ho hem visualitzat claríssimament. Hi ha hagut un espai que ha permès generar una manera d'informació, però no una manera, no és la informació, sinó una manera d'arribar d'una manera d'informació alternativa diferent, que ara mateix ja porta uns quants anys que està perseguit i que es troba també davant d'una altra ofensiva, en contra, perquè al final hem de diferenciar el que diuen la societat de la informació és una mentida, i ja no parlem de la societat del coneixement. I jo crec que en aquest sentit hi ha dos elements que són importants. Un, l'element de generar altres espais, espais que s'han anat generant i de cada donar suport a aquests altres espais, però l'altre, que és encara més important, és la capacitat de tenir criteri de discriminar. Vull dir, no som capaços d'explicar, d'educar, de tenir criteri de discriminar la informació, perquè aquesta arriba d'una opinió publicada, que no és pública, sinó és una opinió publicada, o tenim aquesta capacitat de tots plegats, o també tindrem un problema, perquè hem de ser conscients que l'arribada dels mitjans alternatius és relativa, amb el qual hi ha un altre element de la necessitat, que és la capacitat de generar criteri de discriminar, que és el més important ara mateix, jo crec, entorn de la política comunicativa. I després una miqueta entorn del debat que hi ha. Jo crec que absolutament, crec que la necessitat de generar elements unitaris. Jo crec que probablement la pitjor manera de generar elements unitaris és si entrem dires i dientes, no? I apuntar-nos per aquest element cadascú. Jo crec que ara mateix hem de ser conscients d'un element, Som més febles a l'actualitat, entorn de la potència dels altres, som més febles i ens donem d'hòsties entre nosaltres. O tenim alguna capacitat de regenerar, i aquí hem de fer autocrítica tots plegats, I està claríssim que unitat també significa escoltar totes les bandes, i no que alguns anem lligats. Jo amb això estic d'acord, i no busco aquest element, però aquesta unitat és absolutament necessària perquè no fa res. El tema de las pensiones, bueno, yo creo que todos estamos de acuerdo en que hay una intención explícita de hacer negocios. A mí lo que más me sorprendió son los argumentos de la Fundación FEDEA, que critica a Vincent Navarro y Juan Torres López, me parece un examen de matemáticas de primero suspendido. O sea, ellos se basan en hipótesis como una persona que tiene 0 años, una persona que tiene 30 años, son dos personas que viven 15 años. Igual que dos personas que viven 15 años, acogen el promedio de la esperanza de vida y dicen todos los españoles viven esa esperanza de vida. Eso es uno de los argumentos que desmonta más fácilmente Vicente Navarro o Juan Torres López, pero quiero decir, es que la mayoría de argumentos van en este sentido. Quiero decir, nos toman por tontos. Entonces ya paso al tema de los medios de comunicación. Yo creo que desde cualquier movimiento, en mi caso pues que estoy afiliado en CNT, en el sindicato, nos encontramos un completo ninguneo de la más media hacia nuestras acciones. Entonces, para nosotros es muy importante la labor que hacen los periódicos o los medios independientes, porque permiten que la gente que se quiera enterar de lo que hacen los movimientos minoritarios tenga un donde acudir. Y eso parece una tontería, pero da mucha facilidad a la divulgación de ideas y al conocimiento de lo que pasa a la izquierda de la izquierda. Y pasando ya al tema de la lucha en unión, a ver, es un tema que evidentemente, ¿quién va a decir que no? ¿Quién va a decir que prefiere dividir? Ahora, también hay ciertas dificultades, en el sentido de que, bueno, a mí, inventos de esto de montar asambleas por encima de las organizaciones que existen, nunca los boicotearé, de hecho, muchas veces los apoyo, pero no me parece que sea el camino. O sea, por ejemplo, para la lucha laboral ya existen sindicatos y los suyos que se monten cauces entre los sindicatos para colaborar, pero no solo en una huelga general, en el día a día. Porque los que hemos estado en una lucha en una empresa nos hemos encontrado con comités de otros sindicatos que no aparecen cuando hay 107 despidos. Luego te van a venir a que vayas con ellos a una huelga. Pues bueno, pues a veces toca ir para meterle un gol al gobierno, pero no por sumar fuerzas.
Yo, comenzando por lo de las pensiones, la comisión de las pensiones, com m'agrada molt la novel·la històrica, pues penso sempre tiro enrere, tiro uns quants anys, començo ja a l'època dels romanos, els cristians, i aquí, la iglesia, el que intenta sempre és dir, hijo mío, sufre, que ja més allà ja disfrutaràs, tu ara no importa que lo pases mal, bueno, pues esto de la pensión es algo parecido. Te quitan una parte de tu salario, asustándote con el infierno del futuro, que el sistema se hunde, de momento te quitamos un dinerito porque no vaya a ser que en el futuro no sobrevivas. Eso, ahí está el negocio de la gran banca otra vez, siempre está la banca por medio, la iglesia ya lo he dicho, esto está aquí, siempre hace lo mismo. El Estado, la oligarquía, la banca, la iglesia. Y cuando yo que trabajo en hospitales le dices a cualquier persona, padre de un alumno que está en paro, que tiene 32 años y aún ha empezado a trabajar, y dices, ostras, que cuando cotices 41 años tendrás derecho al 100%. Pero si todavía no ha empezado, empieza a calcular el pobre hombre, ostras, 30 y pico, 41, y dice, tengo que trabajar hasta los 90, los 100. ¿Cuánta capa de la sociedad hay que no ha empezado a trabajar con 30 años? Y yo que tengo ya, digo, ostras, yo soy maestro de gimnasia, yo me veo con 70 años con el bastón subiendo la escalera, los niños ya casi no me hacen caso, pues espérate cuando tenga 75 años, pero esto es una locura. Todo es el negocio de los mismos. Todo la, la única solución, lo habéis dicho antes, es el antisistema. O sea, solo organizándote fuera de este sistema corrupto, podrido, traidor a la clase obrera, puedes sobrevivir. Si es que no hay otra. La clase empresarial española, esta es la más inepta del mundo. O sea, aquí, un trabajador, comparado con Francia y Alemania, cobra la mitad. Cobra la mitad por fabricar un coche de la y no somos competitivos. Aquí nada que hacemos, somos competitivos. Todo siempre dice, ostras, es que hay que sacar más rendimiento porque no somos competitivos, la deslocalización. Si es todo mentira. O sea, si un suizo cobra el doble que España y es competitivo y vive bien, y también tiene estado de bienestar. Y yo además cuando viajo, cuando bajo a Almería, que me veía que estaban construyendo España entera, pero entera de adosados, decía, ostras, debe ser que los de la patera, cuando baje mañana a Almería, van al invernadero y cuando sale le dan un adosado. Porque con 1 millón de viviendas que estaban fabricando, ¿qué tocaba? O se lo daba el inmigrante o cada inglés se compraba 4. Si se ha hundido porque está todo a Canarias, todo el Levante entero construido de viviendas que no las compra nadie. Esta locura, esta esquizofrenia, esto lo han permitido todo. Ayuntamientos de izquierda, de derecha, de medio centro, partidos, sindicatos, todo el mundo ha sido medio cómplice. Aquí un cobrante de la construcción cobraba 3.000 euros. Pues a mí, que era maestro, que cobró la mitad. A mi hermana, hace poco tiempo me trataban prácticamente con la punta del pie, con una chula y otra, que yo cobro 3.000 aquí, en esta sería que se te mire por lo que cobras, pues tras que ahora la situación se ha vuelto de revés. Es que ahora las formas de lucha están cambiando. Yo ahora me he enterado con hospitales, hay una plataforma fuerte contra el desahucio, eso no es forma de lucha. Me voy a por un banco que va a desahuciar a un vecino y lo acribillo, le lleno el banco ladrones, este banco roba, acribillo la sucursal, la arraso si hace falta y le meto miedo. Es que esto, estamos rodeados por las partes. Sentido metafórico. Bien. Empiezo por el tema de los medios de comunicación. No descubrimos nada. Lo que el movimiento sindical no puede tener es una actitud de lloriqueo permanente. Es que no aparecemos, es que no estamos. ¿Qué nos van a dar? Es un altavoz. Los poderes capitalistas y los poderes mediáticos. No es posible. Entonces yo creo que dentro de la dificultad que implica, hay que valorizar la existencia de los medios independientes, hay que aprovechar las nuevas tecnologías en todo lo que podamos, pero sobre todo somos sindicatos. ¿Alguna relación tendremos y vínculos concretos de carácter comunicacional e informativo con los centros de trabajo, que es lo básico? Y es allí donde nadie nos puede sustituir. Y eso es lo que tenemos, creo yo, que explotar al máximo, también con carácter participativo, no solo con carácter informativo. Respecto del tema de las pensiones, aquí reside una gran trampa. Tiene toda la razón Elises Navarro y Juan Torres cuando plantean lo que plantean. Vamos a ver, si os fijáis, cuando se habla del sistema de pensiones, ¿de qué están hablando? De recortes en el gasto. Pero es que para recortar en el gasto, ¿es que acaso no es posible aumentar en los ingresos? Porque si yo tengo una caja, puedo seguir gastando lo mismo si ingreso más. Léase. ¿Por qué no hacemos la siguiente lectura? Lo que necesita el sistema de pensiones es cierto, alguna reforma sí, ahora me lo explico. Pero no necesita básicamente mejores salarios
para contribuir más y mejor al sistema de seguridad social, que en definitiva es un sistema de los trabajadores, porque es salario que nosotros colocamos ahí? Pues yo pienso que sí. Y ese es un discurso que hay que lanzar a la sociedad y a los trabajadores y trabajadoras con claridad. Ese es nuestro salario. A mejores salarios habrá más posibilidades y más potencialidades del sistema. Cosas a reformar. Mirad, hay cosas que se han ido agravando un montón. Algunos habéis hecho una referencia tangencial. Por ejemplo, la carrera profesional de nuestros jóvenes y de nuestras jóvenes no va a dar para cubrir periodos muy largos de exigencia de cotización continuada. En el caso de la mujer es aterrador, porque la mujer vive desde los últimos tiempos también, a pesar de que ha habido un acceso al mercado de trabajo importante, vive unas carreras profesionales muy desiguales. Entonces, ¿qué pasa con los periodos de carencia? A veces nosotros no pensamos solo y no pensamos, por ejemplo, en qué valor se le da a título de cotización, a efecto de pensiones, los periodos en que uno no está, y no por su culpa, en situación de inactividad, o está en situación de inactividad. Esas son cosas que yo creo que tarde o temprano tendremos que entrar. Yo creo que lo que sí merece, digamos, un acuerdo general en que nosotros no podemos aceptar la jubilación obligatoria a los 67 años. Eso es una verdadera barbaridad. El hecho de que existan algunos trabajos que puedan tener un tratamiento especial, yo sé que alguno de la CGT no ha querido decirlo, no querrás quitarle la jubilación anticipada en función de determinados parámetros a los trabajadores de las minas, ni a los trabajadores de la pesca en alta mar, ni a los trabajadores de actividades esenciales, especialmente peligrosas o de transporte. ¿Es cierto? Lo que sí es cierto es que el criterio de ese manejado de trabajo penoso o peligroso también es un que hay que cogerlo con pinzas. En eso sí que estaría de acuerdo contigo. ¿Espacios de unidad? Pues sí. ¿Espacios de unidad? Sí. ¿Trato entre iguales? Sí. Pero mira, hablemos con claridad y yo no quiero llamar al engaño a nadie. La unidad se basa también, y el contacto y la relación que tengamos entre nosotros, no solo en el propio trato, sino en el respeto de la democracia sindical. Y aquellas organizaciones que participamos de las elecciones sindicales, tenemos que respetar también eso. No para no hablar, no para establecer puentes y líneas de comunicación, pero sí yo tengo como Comisiones Obreras, y UGT, me imagino que le pasará igual, tendremos que responder a la representatividad que personas del mundo del trabajo nos han dado, trabajadores y trabajadoras. Yo no puedo violentar un principio de democracia sindical en mis relaciones con las demás organizaciones sindicales. Y ya para acabar de manera muy rápida, absolutamente claro, necesitamos necesariamente el establecer nuevos lazos y nuevas alianzas con la sociedad civil. La plataforma de la que comentabas es una plataforma que existe en varios ayuntamientos y tenemos acuerdos como Comisiones Obreras y UGT respecto del tema, tanto de lo que tiene que ver con las hipotecas, como las tarifas eléctricas, como las tarifas del gas, etcétera, etcétera. Te he dado un minuto más. A ver, s'ha comentat una cosa que era, a vegades, bueno, el company d'UGT deia, són febles, ells tenen més força i a vegades ens critiquem massa entre nosaltres i ens peguem. Però fixa't, quan el 29S, quan estàvem fent les assemblees a la presa per cridar a lluitar, com tothom passava les diferències a un segon pla, no ens pagava, i la gent sortia junt amb nosaltres. Veus com la unitat per lluitar és el que serveix? Quan entrem en una altra dinàmica, a la dinàmica de pactar retallades, és quan hi ha cabreig. Això no ho voten a la gent a les assemblees. Són les cúpules les que ho estan decidint, desgraciadament. No hi ha assemblees per pactar què s'ha de negociar aquests dies. Es deia a la premsa que el dia 22 hi havia una gran mania a Madrid. Aquest matí el meu comitè d'empresa hem posat a votació, fem mania el 22, encara que no sigui a Madrid o a Barcelona, que hi ha una alternativa, o fem una jornada de lluita el 27, i s'aixequen els de Comissions UGT, no sabemos què dir. La dirección nuestra no nos ha dicho nada. Nos abstenemos. Han dicho que se abstenían porque no tenían noticia de qué había que hacer. Increíble. Increíble. Així no podem anar a les assemblees. Llavors, aquesta és la part que dificulta la unitat. Hi ha altres qüestions. Dius, les assemblees és... No nos pueden manipular los medios de comunicación con el cara a cara a las assemblees. Però és que cada vez hay menos assemblees. Ese es el problema. Solo en la administración pública, en la gran empresa, la majoria de gent no té assemblees. Per això té raó el company de CNT quan diu els barris també ho han de treballar. Si no fem alguna cosa als barris, totes les pimes no rascaran bola de la informació alternativa. Els mitjans de comunicació, bueno, he vist el discurs del poner López Gabilondo en el YouTube, com lo que dice la CNN, un dia que le dieron un premio a la transferencia informativa. ¿Cómo raja con lo que ha pasado que ha desaparecido CNN Plus para ser el gran hermano 24 horas, em sembla, o algo així, no? Una pasada lo que llega a decir Gabilondo ahí.
del poder de los medios de comunicación. Pero nosotros hemos ido amb 500.000 pessetes a posar un anunci a La Vanguardia per demanar el que volien publicar els treballadors contra la meva empresa telefònica en una lluita i ens han dit que no hay libertad de prensa ni pagando, que nos hemos creído, por favor. Van a perder algunos anuncios de Telefónica. Aquesta és la llibertat. Aquesta és la seva llibertat. No? Ho hem viscut. Llavors, la derechona també s'aprovecha. La COP Intereconomia, no veus com ha machacat la comissió de UGT per a la huelga general, el 19S. Que si tienen no sé cuántos miles y miles de liberados, no sé cuántos millones en subvenciones de formación, le ha hecho daño a todos los sindicalistas. Aunque sean medias verdades, sea alguna verdad, ellos meten caña. Ellos no dicen, mira, este sindicato no tiene liberados. Pues no, ellos machacan a todo el sindicalismo, la derechona. Se han pasado un huevo, ¿no? Entonces, no les hace falta tanques a Berlusconi. Tiene 5 cadenas de televisión en Italia. Així funciona el sistema actual perquè no hi ha aquesta comunicació directa com ens agradaria. No? Respecte a les pensions, una cosa. Vicenç Navarro dice en sus artículos que si te sientas a negociar para un porcentaje del PIB dedicado a pensiones, es una cosa. Él defiende un porcentaje del PIB dedicado a pensiones y que se alcance la media europea. Pero no estamos sentados para negociar un porcentaje del PIB en la media europea. ¿La negociación en qué sentido irá? ¿Alargamos los años de cálculo a 20-25? ¿Hacemos una lista más larga de las profesiones que no deben de jubilarse a los 67? ¿Hacemos que para cobrar el 100% en vez de 35 años sean 100? No volem seure per pactar retallades. És necessari acumular unitat, acumular forces per poder desmuntar el negoci de la banca. La banca el que vol és agafar els diners de la Caixa Única de la Seguretat Social i dir-li a la gent, presta un fondo de pensiones privado. I això, la crítica que ha fet el Lluís Blanco, és veritat, no tindria que haver difós això. No, jo tinc, perquè ho ha signat la Comissió UGT, un fons de pensió que ha passat de 3,75 anualitats, quan jo complís 65 anys, a 2 anualitats, perquè han gestionat Comissió UGT i Telefònica con mucho riesgo i estan esperando el rebote de la bolsa. No funcionen els fons de pensions privats. Deus també un minut a la taula, Anem a agrupar una altra dues preguntes, perquè veig que seria interessant potser el debat. I aquesta agrupació de preguntes aniria al voltant de seria la pregunta sí. Una seria, fem una mobilització a nivell europeu? Cal una mobilització a nivell europeu, a nivell continental? Què passa? Que aquí no s'ha pogut coordinar aquesta qüestió. Qui són els responsables? Què hem de fer? I la segona qüestió, el govern de la Generalitat de Catalunya és un govern de dretes, no hi ha cap dubte. La seva política econòmica anirà en aquesta línia. Què fem amb aquest govern? Què fem amb les esquerres? Què fem amb el moviment sindical, el moviment associat? Però vosaltres, sindicats, doncs què farem en el terreny sindical? Si us sembla, doncs... I fem també 3 minuts, i així podem tenir després a l'última, que seria l'altra pregunta, fer una mica de debat entre vosaltres i passaríem la paraula als companys. Anem a l'altra pregunta, si us sembla bé. No ha començat per allà? És que no sigui, és que clar, si no som els mateixos. Sí. Tothom parla. Sí. Després. Parleu. Quan vulguis. Sí, jo mateix. Bé, evidentment, si l'ofensiva és supranacional, doncs la resposta també hauria de ser supranacional. Però les estructures supranacionals actualment no estan per la feina. La principal, que seria la FES, sembla que els països nòrdics i així no estan per fer una vaga europea en cap moment, és a dir, això per aquesta banda no crec que arribi a venir. Algun experiment s'han fet, però són molt moderats. És a dir, no comptem de moment que per aquesta banda, ni que sigui des de la socialdemocràcia, vingui res. I les altres, la Federació Sindical Mundial, l'AIT o altres federacions supranacionals, doncs tenen la força que tenen. I, bueno, nosaltres apostem absolutament per poder fer aquestes mobilitzacions supranacionals, però per això abans haurà d'haver una acumulació de forces a l'esquerra de les majories sindicals. Per altra banda, la segona pregunta aniria més allà relacionada amb el canvi de govern. Sí. Bé, què fem? Vull dir, ara és un govern d'esquerra i de dretes, el d'abans també ho era, més o menys, vull dir, tampoc és la diferència, el d'ara és ja molt més, fa una ofensiva molt més liberal en aquest sentit, però, bueno, ja veníem d'un període que no, les polítiques, l'educació privada ja s'havia fomentat des del govern
de l'anterior Generalitat. No sé, no veiem tampoc ben bé quines diferències haurem d'adoptar. El govern, sigui el que sigui, aporti per les mesures que aporti, perquè sempre no hi veiem tampoc el canvi aquest de... Hi ha una dretanització, però bueno, estem en el mateix model. I, bueno, bàsicament això. Com vulguis. En relació a la primera pregunta que fas, una vaga a nivell europeu, entenem que sí que en principi estaríem d'acord que hi hagués una vaga a nivell europeu, però compte, sempre quan la vaga poguéssim considerar a priori que tingués alguns visos de ser un èxit. És a dir, una mobilització i més una vaga té moltes lectures a nivell ideològic, a nivell general, a nivell d'empreses, a nivell d'estats, i una vaga amb èxit que és la que atura un país o la que atura les mesures contràries per les quals s'ha convocat la vaga. Entenc que no podem analitzar el dret de vaga ni creure que la vaga és un fetitx màgic. Una mala vaga deixa en pitjors condicions que abans i una vaga sempre serveix per mesurar la força, la classe i arrossega tothom. Per tant, una vaga té que ser un èxit perquè tingui la força que després pretenem per negociar el que es tingui que negociar. Entenem per tot això que una vaga no és una posició màgica i és un recurs subjecte a molts condicionants. Per tant, la resposta és sí, sempre quan funcioni, no una convocatòria de vaga, sinó una vaga estricta, ja que en aquest cas el nom entenem que no fa la cosa. En relació al tema de Convergència i Unió, el tema no és nou. Recordo que almenys un dels partits de l'anterior govern català coincideix amb el que governa ara Madrid, o sigui el PSOE. Per tant, tema pensions, reforma laboral, retallades salarials, ens trobem amb més el mateix, no caiguem en el parany de les etiquetes. El problema és més complex que les etiquetes de partit. Tot i reconèixer el disgust que ens va provocar les mesures i modificacions aprovades i proposades mitjançant esmenes a l'última reforma laboral per part de partits com Convergència i Unió o el Partit Nacionalista Basc, que estan evidentment molt més a la dreta en matèria social i econòmica que el PSOE i que a més eren i són altament reaccionades per la classe treballadora. Entenem que el poder actualment, ja s'ha dit en aquesta taula, no està ni en els governs ni en els parlaments, està en l'àmbit de les decisions econòmiques, en el sistema financer, en els fons especulatius, a qui pugui comprar deute públic i imposar els tipus d'interès que correspongui. Amb això és amb el que ens estem barallant els sindicats quan també convoquem una vaga general a nivell europeu, perquè el contrari és un miratge i no podem fer com el Quijote de barallar-nos amb un instrument. Molt bé, merci. Jo és que crec que el problema, o sigui, l'agressió, l'origen dels atacs als nostres drets no és europeu, és a nivell mundial. I està més a Nova York que a Brussel·les. Per tant, això no significa que no tinguem que exigir a les institucions polítiques de la Unió Europea unes polítiques diferents a les que estan fent. I que acabi, i que, igual que li diem a Zapatero, que deixi d'estar sumès als dictats de la banca, li diria a Brussel·les que deixi d'estar sumès als dictats dels Estats Units, de la Xina i del Fondo Monetari Internacional. A veure, que com ha dit el primer company Roger, bueno, els que poden convocar una vaga a nivell europeu són els que poden, i això és la CES, no està bé. El problema és que la situació és tan greu que ni siquiera dins de la CES mínimament es poden posar d'acord, perquè la situació econòmica, social i política en els països nòrdics és diferent i per tant els sindicats dels països nòrdics no es fan bé i això és la realitat. Que nosaltres des de l'esquerra sindical intentem fer que, bueno, un mes tindrem una nova reunió de l'esquerra sindical, el sindicalisme de base, de l'estat espanyol, d'Itàlia, de França, veurem què podem fer, què tal, però evidentment la nostra realitat ens impedeix convocar alguna mobilització amb força de caràcter general a la Unió Europea i sí que ens agradaria que tant. Personalment crec que la pertenença de l'estat espanyol a la Unió Europea en aquests moments ens estan generant més problemes
él está en la zona euro y coincide, de hecho, con algunos economistas que han analizado la situación. Pero es que fuera del euro, la crisis al Estado español habría sido menor. Podrían ser como otros países, sí, sí. A ver, la China está devaluada la seva moneda y resulta que está exportando más que mai y que está, y no te, está creciendo molt més, entre otras cosas porque la política monetaria la controla ella mateixa. Yo no sé aquí que el Banco Central Europeo sigue absolutamente independiente de la nuestra representación política, digo, que estén fent, que estén creando. Pero bueno, en qualsevol cas, això és un debat en profunditat de per què serveix la Unió Europea. Realment, si per ciutadans i ciutadans està servint, no? Respecte a la situació del Guevara, a veure, aquest govern és més de lo mismo. El tripartit, que finalment ha anat fa uns mesos, estava fent les mateixes polítiques que farà el govern de Convergència i Unió. Les mateixes. I ja ho han fet. Perquè és veritat que Convergència i Unió ha donat suport, home, n'hi havia altres partits que estaven en el govern de Catalunya en aquest moment, que a Madrid votaven no, però arribaven al Parlament de Catalunya i votaven i presentaven en el mateix una retallada salarial. Han fet aquest joc. No, sí que crec que el que és preocupant del nou govern de la Generalitat, però insisteixo, que continuarà en les polítiques de l'anterior, ha estat el govern del partit. El primer govern de Catalunya va fer el que està fent Esperanza Aguirre a Madrid, construir amb els nostres diners un hospital públic i donar-se-lo a gestionar l'empresa privada, com és el nou hospital de Sant Joan d'Esquí. I aquí es farà el mateix. En el que tenen competències, que és la gestió de serveis públics, és molt preocupant perquè aquí, per exemple, han anomenat com a conseller de Sanitat el cap, el gerent, de la patronal de la sanitat privada. A nosaltres ja estem fent el que volem. Des del meu sindicat, ahir mateix, van fer concentracions a tots els hospitals públics de Catalunya de l'ICS en contra del copagament, en defensa de la sanitat pública i en contra del conseller. Perquè és posar el zorro a cuidar la gallina. Bé, ja anem un minut a la taula. Ah, bueno. Sí, no, ara ho trobaré clar. Jo quan t'ho demo? De moment res.